Hola, soc Jaume Bellcorba de la Fundació Catalunya Estat. Com funcionen les balances fiscals a altres països? Per exemple, anem a mirar el cas d'Alemanya, que és la locomotora europea. Alemanya posa una sèrie de principis pel tema de les balances fiscals. Ells marquen un 100, que és aquesta línia d'aquí, i diuen que els lands que estan per sobre el 100 són els que transferiran diners als lands que estan per sota d'aquesta mitjana. Però amb una condició, que l'any que transfereix diners mai quedarà per sota de la mitjana i l'any que rep diners tampoc mai passarà de la mitjana. Doncs aquí hi ha 5 lands, que són els que veieu abans de transferir diners, aquesta columna d'aquest color verd fosc, i al moment que transfereixen els diners són els de la columna de color grisa. Transfereixen els diners i aquests d'aquí, que són els que en reben, quan els reben, la columna de color grisa no n'hi ha cap que superi la mitjana. De totes maneres, l'any més ric, que és l'estat de Baviera, ell es queixa perquè aporta 3.500 milions d'euros a l'any i diu que això són masses diners que li està perjudicant a la seva economia. Què n'hauríem de dir dels catalans que n'aportem 21.000 milions d'euros? I aquesta seria la gràfica de les balances fiscals aquí a Espanya i fixeu-vos que no complim res dels principis que diuen a Alemanya. Aquests d'aquí, que són els que estan transferint diners, però si ens fixem en el cas de Catalunya, transfereix moltíssims diners, però al moment de rebre l'ajuda queda per sota de la mitjana. I en canvi, totes aquestes autonomies d'aquí, que estan per sota la mitjana, reben diners, però tots passen de la mitjana. I la més beneficiada és Extremadura. Aquest és una perversió del sistema, del model que tenim en aquest moment. Quin és el resum de les balances fiscals als diferents països? Fixeu-vos, el màxim percentatge que es permet als Estats Units és un dèficit fiscal del 2,5%. Al Canadà un 2%, a Austràlia un 2%, però en canvi a Catalunya partim un 10% d'espoli fiscal.